les anelles per veure perquè hem d'informar el centre de recuperació d'on deixem els animals que han sortit d'allà. I li enviem les coordenades del lloc on estan les caixes. El lloc es diu Àgora, en el turó del Seu. Aquí al costat de la branca. Mira lo que mola. Deu tenir por ara. Sí, ja veureu que això que fa de clac-clac de picar el bec és quan té por, està molt nerviós. Sí, mira para acá. Confía la cabeza como un autorreportaje para el pobre. Veureu que el plomatge aquest és molt mimètic. Aquest animal al costat d'un tronc és impossible de veure'l. A més, té la particularitat de que aixeca, sabeu com el duc, que aixeca unes banyes, i es posa com molt estilitzat. Llavors, aquí ja veieu molt gros. Pobre. Està una mica espantat. Està enfadat, Veus? Està mossegat? Una mica. L'ha agafat perquè està agarrat el pobre. Que és preciós. Ho m'he deixat ja perquè sí. El pobre. És una preocupació. Ui, com en torno els ullets. L'has agafat amb els ulls? Què passa, fill? Que no m'enfoca això ara. Què passa, Que és petitó, És un mini búho. Sí, el cap li veig més petit també. I té el rotllo clar. Està amb els ulls entornats, pobret. L'Aga la té bé, no? Sí. Tots volàvem amb ell, ja ho hem mirat allà. I ara aixeca una mica la banya. Sí. De fet, si ara el deixéssim, aniria a parar una branca i es semblaria una pinya. Es quedaria quiet així, no? S'estiraria cap amunt, molt estret. Ja m'està dient, deixa'm, mira com Sí, una queixalada. Vinga, al seu lloc. Ara veurem els altres, vull dir que... M'estàs fent vídeo? Heu vist? A prop? Sí. Quins ulls? Que bonic. Ai, les anelles que tinc... l'anella. A veure. Vinga. 1, 4, 4, 4, 8. Detalle de las jungles. Doncs vinga, anem cap amunt. Bueno, alguna sacaré. Quin petit. El bitxo de la... No hi podem posar un ratolí allà, això. Ja? Sí. Què és, Com has vist això? Veure aquesta cosa? El tapes. El tapo una estoneta, perquè clar, ell entra a un lloc allà que no coneix, No siguis es vulgui escapar ara, no? llavors el deixem una estoneta així, perquè ja ens ha passat una vegada. L'altra vegada amb el teu company, el Jaume, l'últim va marxar, però va estar a la mar de bé perquè va anar a parar una branca al costat i va poder-lo filmar animal fora. Ah, guai. No complica, diu? Que la complica el bec. Aquest també aquí. Aquest té la cara diferent. Perquè és un mascle... Ui, aquí té una ferida. Una ferida aquí. Bueno, però ja li Potser s'ha curarà. picat ara la caixa. No, està seca. A una a l'altra, Sí, potser. igual no estava bé. Està seca. Igual estava a la gàbia, bueno, a la gàbia, És mascle o femella? això no ho saben ni ells, és molt difícil de saber-ho. Com una necessita sang, no? I més tan joves. Llavors, per què poses una parella? Bueno, Perquè si són amics, i si no... si tinguéssim molts posaríem 3. Ah, val, d'acord. Ah, sí? Sí. Sí, no és perquè sigui mascle i femella, no. Ja, no és que sean pareja, no? No. Això s'ho han de muntar ells. No es puedes obligar a que sean pareja. Coneguts. Claro. Son pareja de hecho, nosotros nos han puesto en el mismo nido. Després que facin el que vulguin. Escucha. Que plomes tan bonites.
Deu ser molt suau, no? Sí. No he tocat mai a la vida un. Mai he tingut un tan a prop. Jo tampoc. Un xot, és que no l'havia vist mai en directe, tampoc. Oh, qué cosa. Qué És suavidad. que veure'l és molt complicat, eh? Ja, ja. És a dir, el sentiràs, dius, està d'aquest arbre. I miraràs si no hi ha manera de veure. Y estás davant y no el veus. Sí, sí, es que parece corteza, ¿eh? Su color. Es tal cual la corteza de un pino. I aquest és Muy más tranquilet que l'altre, ¿eh? Este. Bueno. Estoy imposible de verlo con ese color que tiene, ¿no? Lo verás. El otro era mucho más agresivo, que ha mordido 2 veces. Porque este está herido. Uy, es verdad. ¿Aquí hay alguno más? Sí, hi ha dos. Hi ha dos. Hi ha dos més. Ostres, pobrets. Això ho veurem al Canal Blau. Quan? Ay, perdona, Enrique, que grabo las... Sí, no, grava. No passa res. Al Garraf al dia, una cosa d'aquesta.